Bé, ratifiquem la urgència de la convocatòria. Vots en contra, abstencions, vots a favor, s'aprova la urgència per unanimitat. Segon punt, d'urbanisme, dictamen, acceptació municipal de l'entrega pel Ministeri per a la transició ecològica de les obres definides en el modificat número 1 del projecte d'adequació de la desembocadura del riu Palància per a la seva explotació, manteniment i conservació per part de l'Ajuntament de Sagunt i designació de representants. Alguna intervenció? Vots en contra? Abstencions? Abstenció dels quatre representants del Partit Popular. Vots a favor? Aquestes són un pas previ a l'inici de les obres d'adequació del Delta. El 3 d'urbanisme, dictamen, esmena d'errors en la identificació de l'àmbit de la proposta plenària del 27 de març de 2018 de delimitació del paratge natural de la muntanya de Romeu. Vots en contra? Vots en contra del Partit Popular? Abstencions de Ciudadanos i d'Iniciativa Portenya. Vots a favor de la resta dels membres de la corporació. 4. Educació, conveni amb la Universitat Nacional d'Educació a Distància. Es retira per part del ponent per manca de suport, entenem que és suficient, i això implica resoldre una sèrie de qüestions que queden pendents per a la seva aprovació definitiva. Punt 5è, d'alcaldia, modificació conveni amb l'autoritat portuària de València. Alguna intervenció? Vots en contra? Ah, vostè va intervindre? Va. Firmeu les portaveus, ixe. El passa per el signen? Sí, ixe per les firmes. Ja està corregit. Passa-lo... Passa per la que sigui, eh? Sí. Bé, com vostès recordaran, este conveni va ser aprovat provisionalment per este ple i després sotmès a l'autoritat portuària de València, que va elevar la proposta a l'autoritat superior, que són ports de l'Estat. Vista la proposta, l'autoritat portuària va demanar bàsicament una qüestió, que era precisar l'import de la remodelació del pantalà. Com recordaran, hi ha un compromís de rehabilitar el pantalà sense una definició exacta de l'import, ja que l'estudi no està acabat i, per tant, no es pot precisar. I entén l'autoritat, bueno, entén, és a dir, el Ports de l'Estat necessita d'esta precisió. Aleshores, i jo crec que és la notícia, o una de les notícies, no? Jo crec que molt important, perquè després d'haver plantejat una quantitat inicial de 3 milions d'euros i de portar, que nosaltres consideràvem, i jo crec que tots vostès, absolutament insuficient, doncs hem aconseguit una quantitat de 5 milions d'euros, que està, diríem, raonablement d'acord amb els estudis inicials respecte de la rehabilitació. Per tant, este conveni precisa la quantitat màxima en 5 milions d'euros i, a més, incorpora tota una sèrie d'adaptacions respecte al conveni. Precisa la superfície que nosaltres cedim per a l'entrada del ferrocarril en el port, que està en 94.000 metres quadrats, una obra, evidentment, d'interès general i que suposa no sols l'entrada del ferrocarril dins de les instal·lacions portuàries amb dos ramals, sinó que, a més, suposa una connexió directa de Parc Sagunt. Aquesta connexió, els he de recordar, que ha estat un dels factors que ha, d'alguna manera, desbloquejat Parc Sagunt quant a, diríem, una zona logística de primera magnitud. Evidentment, la finalització de les obres d'urbanització, l'actualització dels preus i, evidentment, l'aportació voluntària per part de l'autoritat portuària de la quantitat necessària per acabar les obres han estat determinants. D'acord? Fem aquesta sessió, que l'havien de fer sí o sí, d'acord? I la resta del conveni està pràcticament en els mateixos termes quant a allò que interessa a l'Ajuntament, superfícies
de tota l'àrea nord que van a ser incorporades a l'ús públic ciutadà i crec que és, sincerament, un gran avanç. És cert que aquestes negociacions, evidentment, es fan amb la premura del temps. Ara hi ha un altre Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària. Si ja aprovem el conveni definitivament, ja es posarà en marxa i, per tant, tenim garantits i assegurats no sols els 5 milions d'euros, sinó una superfície importantíssima que va a canviar de manera transcendental la façana marítima del port de Sagunt, que va a canviar la nostra ciutat d'una manera importantíssima. Anem a tindre una de les obres del nostre passat industrial portuari més importants. No hi ha moltes ciutats que tinguin un pantalan d'aquestes dimensions per a l'ús ciutadà i que, evidentment, amb aquest conveni ja s'assegura perquè no hi ha cap tipus de condició. Són 5 milions sí o sí. Ni si passa no sé què, no. 5 milions sí o sí per a aquesta actuació. I, per suposat, tot el sector nord que lliga, jo crec que amb un altre dels grans objectius que hem aconseguit en aquest període recent i és l'adquisició per part de la Generalitat per a ús compartit amb l'Ajuntament de la nau de tallers. Estem parlant, per tant, en poc de temps de 9 milions d'euros per al patrimoni industrial i portuari. Jo crec que ens podem felicitar i espere, demanant les disculpes pertinents per la premura, per la falta, perquè no hi ha canvis importants, hi ha els informes pertinents de secretaria, que aprovem aquest projecte per unanimitat. Sé que alguns voldrien més temps, però jo crec que ja estava determinat, no ha canviat substancialment i crec que és el moment de tirar endavant. Moltes gràcies. Primer torn. Algun torn més? Senyor Muniesa, té la paraula en segon torn. Buenas tardes. Nosotros en su momento ya dijimos, era una reedición del anterior convenio. Su contenido en aquel momento fue llevado a una comisión informativa y en aquel pleno nos vimos con la sorpresa de que se modificaba lo aprobado en comisión porque había habido modificaciones de la autoridad portuaria. En aquel momento dimos ese voto de confianza. Dijimos, bueno, evidentemente lo aprobamos. Claro, aquí se convoca un pleno. Y es esto serio, es decir, que convoquen un pleno y no haya ni expedientes. Pero es que esta mañana tampoco estaba el expediente. Es que se convoca una junta extraordinaria y urgente a las 2 y hasta las 2 y media no se comienza y en ese momento se nos da un documento. Ni existe comisión informativa al respecto. Ni existe información previa sobre el contenido de las modificaciones. Por no tener, no tenemos ni el modificado del convenio. Si esto es una forma de trabajar, es su forma de trabajar. Y me parece muy poco serio. Pero no es la nuestra. Y lo único que le pido, señor Fernández, es que deje el convenio sobre la mesa y que se pueda analizar y revisar en comisión informativa y la semana que viene se puede aprobar sin ningún problema, con todos los informes y con todas las cuestiones analizadas, porque no creo que no hay ningún problema en ese sentido. Nosotros, ya le dijo, le dimos ese voto de confianza en su momento, si es un convenio que aprobamos nosotros también, pero no me parece serio ni de recibo, pero a la vista está el contenido del pleno de hoy. Un punto retirado, este tampoco, pero porque no están los expedientes. No hay nada. Y nos pide ahora que lo votemos. Yo le digo, mire, es que no puedo decirle ni a favor ni en contra. Digo, retírelo, trabajémoslo y se vota. Y seguro que lo sacará por la unanimidad que usted ha dicho. Pero dé realmente participación a todos y cada uno de los grupos. Es así de sencillo. Hablaba de premura en su intervención. Pues mire, yo creo que
esas premuras se pueden solucionar tranquilamente llevando este convenio a una comisión informativa. Pero es que ni tan siquiera se nos ha convocado. Ni tan siquiera se ha dado pie a los restos de los grupos para poderlo analizar y ver. Que yo no dudo que haya mejoras o no, no lo sé. Es que no da tiempo, evidentemente, a revisar todos y cada uno de las historias. Cuando esta mañana yo he estado, no estaba, y a última hora resultaba que decían que si había una memoria justificativa, si informe de la Secretaría, si la modificación del convenio, ninguno de esos documentos ha tenido acceso este grupo. Más allá de llegar con esta proposición. A las 2:30 de la tarde. Yo lo único que les pido al equipo de gobierno es tiempo. Déjelo sobre la mesa. Se analicen todas y cada una de las cuestiones que, en teoría, se han incorporado y, con los informes preceptivos, el traerlo a aprobación de inmediato. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Muniesa. Entenc part de la seva crítica, però hi ha una contradicció interna. No? O sigui, això és una reedició del conveni, no?, que vostès firmaren en el seu temps, doncs en principi no tindria que haver ningú problema, perquè si és una simple, reedició d'aquell conveni, doncs no faria ni falta que firmarem un conveni, ni votar-lo en comissions, ni portar-lo a ningú lloc, perquè seria un conveni que estaria perfectament vigent. Però vostè sap, si me permet, però vostè sap que no és així. Puc continuar, no? No és així. Va. Jo no li vaig a vostè, com vostè sabrà, jo no acostume a llevar el mèrit a ningú. Jo crec que la política és una sèrie de legislatures en què se van enduent endavant projectes i tal. Jo l'únic que li puc dir, perquè a més, jo crec que és la pura realitat, és una fotografia. La fotografia de la realitat és que després del conveni que es va firmar l'any 2009 no s'ha avançat ni un sol centímetre en les obligacions de l'autoritat portuària. I això és la realitat. Algú de vostès han vist alguna, que jo no hagi vist, alguna obra, alguna rehabilitació del pantalan, alguna apertura del port a la ciutadania, alguna obra en el Grau Vell? Ninguna. És que és zero. És un conveni que era paper mullat. Jo no dic que tinga la culpa ningú. Jo l'únic que dic és que del conveni anterior les conseqüències han sigut nules. Nules. Això és l'únic que dic. En part perquè hi havia una condició que era la nova ampliació, en part perquè jo crec que no hi ha hagut la voluntat. Este és un conveni en què les obligacions són totes pràcticament per a l'autoritat portuària. El port de Sagunt és un dels pocs que estan tancats a cal i canto a la ciutadania. Amb l'excusa de les mesures de seguretat de l'11M, o de l'11S, perdó, de l'11 de setembre, van adoptar-se tota una sèrie de mesures preventives en matèria de terrorisme que van aconsellar que certes instal·lacions estiguin tancades, però d'això ha passat molt de temps, hi ha hagut moltes oportunitats, hi ha una part important del port que ja no té, diríem, un ús comercial. De fet, com saben vostès, l'única instal·lació que en aquests moments, o fins ara, té un ús, doncs la seva pròrroga s'ha anul·lat. No es tracta de tirar-los, n'hi ha que donar-los una oportunitat, se van a ubicar en un altre lloc, continuen treballant, però en aquests moments ja podrien eixir d'aquest espai. L'altra instal·lació té una concessió fins l'any 22 que s'extingirà, i tot el moll nord, fins a la nau de tallers i el forn alt, no sols tenim la nau de tallers, tenim la nau de tallers, tota l'extensió on se celebren les festes patronals del port de Sagunt, més el forn alt, són ara propietat de la Generalitat compartida per conveni amb l'Ajuntament. Més tot el moll nord. El moll nord fins al pantalan. Més tot el pantalan. És que hi ha un canvi absolut.
en la redacció del conveni. I no sols això, la part és del port, la que no està dins de l'àrea d'integració Port Ciutat, probablement també ho serà si no té un altre ús més comercial. És un canvi absolut de la ciutat, especialment del port de Sagunt. Quan este moll estiga ple d'activitats, com passa en el port de Castelló, en el port d'Alacant, en el port de València, o en el de Sydney, o en tants ports que estan oberts a la ciutat, tindrem una grandíssima oportunitat amb una oferta turística de primer ordre. Jo crec que és un canvi que hem aconseguit entre tots, senyor Munisa, entre tots, que s'ha tancat ara, que té un pressupost i que suposa una gran oportunitat. Per tant, els canvis són modificació puntual, no una modificació substancial, puntual, que bàsicament consisteix a posar una quantitat important de diners. No costa tant entendre-ho i no era necessari passar-ho per cap comissió perquè, evidentment, jo ho vaig consultar. Tenim l'oportunitat en el pròxim Consell d'Administració de l'autoritat portuària d'aprovar-lo definitivament. Per tant, demane el seu vot i, evidentment, no retirem el punt. Sí, suspens 5 minuts el ple. Bé, aclarim el concepte que la cessió dels terrenys... A veure, el dubte ha sorgit en la cessió dels terrenys. Això ja es va aprovar en l'anterior conveni, quan l'aprovaren ja estava aprovat així. D'acord? Ara el que fa és precisar-se que se fa una cessió d'uns terrenys que necessàriament, afegirem, tenen la categoria de dotacional. Els terrenys que va obtindre l'Ajuntament de Sagunt en el concepte del 10% de part Sagunt. Quan se fa una obra d'urbanització n'hi ha una cessió en favor de l'Ajuntament d'un 10%. És un terreny dotacional, no són parcel·les. Bueno, no me'n recordo si són el 10%. Són parcel·les que tenen un caràcter dotacional que estan precisament cedides per al pas d'infraestructures. De fet, és per aquesta parcel·la per on vola les línies d'alta tensió. I és justament en aquestes parcel·les on anem a fer la depuradora que finalment no es va fer. Aleshores, el senyor secretari afegirà aquells terrenys que tinguin caràcter dotacional. D'acord? Per a que no quede cap dubte. Per què? Perquè és cert que ha sorgit un dubte. Ara, a última hora, podrien no tenir un caràcter dotacional i aleshores serien objecte de expropiació. D'acord? Queda clar? No sé, en este benentès, vots a favor de la retirada? Quedar-se sobre la mesa? 3. Vots en contra? Val. Se vota al fons. Vots en contra del conveni? Abstencions del PP i vots a favor de la resta. S'aprova, per tant, del conveni. Passem al següent punt. Proposta de recolzament treballadors, Departament d'Activitats. El senyor secretari farà una proposta, la lectura de la proposició d'alcaldia. Espera, que la trobi. Declaración política de los grupos municipales, pronunciamiento sobre las actuaciones del personal del Servicio de Inspección de Actividades. Los portavoces de los grupos políticos municipales, abajo firmante, desde el más profundo respeto a la Administración de la Justicia y la Independencia Judicial y ante las noticias aparecidas en prensa por la que se imputan a varios funcionarios del Departamento de Actividades, el jefe de la sección técnica, don Francisco Crispín, y los funcionarios JVG, JVP, JVC y JA, de la comisión de varios delitos graves, así como la apertura de juicio oral, manifiesta, primero, que confían plenamente en el funcionamiento de la Administración de Justicia, la profesionalidad de sus servidores y la independencia con la que actúan. Segundo, que el Ayuntamiento de Sagunto no ha sido parte en el procedimiento penal seguido contra los mencionados funcionarios, desconociendo las actuaciones judiciales habidas. Tercero,
que los hechos que al parecer han dado lugar al procedimiento penal en curso deben ser contextualizados en el normal funcionamiento de la corporación, que a través de normas propias articuló el adecuado mecanismo, nunca discutido jurídicamente, para resarcir al personal de servicio de inspección de actividades de los daños que en sus bienes pudieran producirse como consecuencia del ejercicio de la actividad que le son propias. Mecanismo consistente en asignar la cantidad de 150 euros anuales para la reposición del vestuario propio deteriorado como consecuencia de la actividad de inspección. Y cuarto, que el Ayuntamiento de Sagunto confió y confía en que esta asignación económica recogida en las normas propias se puso en funcionamiento con el más estricto cumplimiento de la legalidad y de la buena fe de los funcionarios municipales. Lo firman todos los portavoces municipales. Ah, perdón. No sé. No, pues no sé. ADN. ¿Dónde está? ¿Vale? Tráeme. No. Que sí, falta, vale, falta. Vale. Passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? S'aprova per majoria. D'acord? Moltes gràcies. Alcem la sessió.